i diu així: Mala Pasqua us do Déu, monja corcada, bresca sense mel, trepada gelosia, formatge ullat, cruel fisonomia, amb més puntes i grops que té l'arada. D'alguna fossa us han desenterrada per no sofrir los morts tal companyia. Quan eixa mala cara se us podria i estava ja de cucs mig rossegada. Però si sou de vermes escampada, perquè si heu menjar de cucales, que del mal pitjor la sort vos porta. Mantingueu-vos Déu la negra burllarada, i adeu-siau, que en parc em naixen ales, i em torno corb després que pic carn morta.